següent és una declaració institucional conjunta dels 4 grups municipals que proposa l'adopció dels següents acords. Primer, demanar al govern espanyol l'aturada definitiva i permanent del magatzem de gas submarí Castor, així com el seu posterior desmantellament perquè la seva posada en funcionament no oferís cap certesa ni seguretat per a que no es tornen a reproduir terratrèmols d'igual magnitud o superior. Segon, demanar al Consell l'empara i defensa dels municipis afectats utilitzant els instruments polítics i jurídics que s'escaiguen davant les institucions espanyoles i europees. Tercer, demanar a l'empresa promotora del projecte Castor que doni la màxima informació i transparència sobre tot el que passa i provoca diàriament el magatzem de gas Castor. Quart, demanar a les administracions competents que s'adopten les mesures necessàries per a protegir la població preventivament i en cas de necessitat. Cinquè, fer arribar aquest acord al president de la Generalitat Valenciana, al Ministeri d'Indústria, al Ministeri de Medi Ambient, a la consellera d'Infraestructures, Territori i Medi Ambient, als presidents de la Diputació de Tarragona i Castelló, als ajuntaments de les comarques de Maestrat i els ports i a la plataforma ciutadana en defensa de les terres del Sénia. Sisè, instar a la Fiscalia a investigar a l'efecte d'esbrinar si s'ha produït algun il·lícit penal en la redacció, tramitació i l'adjudicació del concurs de la plataforma Castor, així com en la inclusió en l'abusiva clàusula de 1.700 milions d'euros de compensació a la empresa adjudicatària. No obstant, el ple acordarà. ¿Votos a favor de esta declaración? La totalidad.